Motius. Són el que ens mou. Què faríem sense? Creure. Creure en algú. Hi ha molts motius possibles. I els que tenim, volem que siguin per sempre. Tenir un motiu per fer alguna cosa no vol dir que el camí no costi, però hi dona sentit. Hi ha moments en què sembla impossible trobar-los, o són l'únic que ens falta. Per alguna raó estranya, de vegades els reconeixem quan no hi són. Tenir motius és un regal. Tornar a començar, sentir la màgia, creure en allò inesperat, fer que passi alguna cosa. Són aquí, en el nostre reflex en els altres, en els detalls, en l'exemple, en les persones que ens envolten, en la valentia d'arriscar-se. Aprendre mentre els busquem. Tenir sempre l'esperança de trobar-los, a qualsevol lloc, en qualsevol moment, o quan menys t'ho esperes, perquè ens sobren els motius. Nosaltres creiem en tu.